Escudo, el que me l'ha de passar, que no me la posa bé. Compte l'atac del Betis, vol enrere, Matilla, que prova el xut, i que fa el segon. El segon del Betis, marca Javier Magro Matilla. Ho celebren a la banqueta andalusa, ho celebren també a la cantonada verd i blanca. És el 0-2. Ha fet mal aquest gol, eh? Perquè a més una jugada ben entrenada, deixen la possibilitat de que Matilla venint des de darrere, aquest mitja punta, en aquest 4-2-3-1, trobi l'espai suficient per enganxar. Jo crec que el de Navas està tapat i no la veu perquè li entra pel mateix pal. Aquí veiem a Rubén Castro i ve la rematada de Matilla, força.